Fa 33 anys que a Espanya no entra cap volcà en erupció. L'últim va ser el Teneguía, al sud de la Palma, una de les 7 illes Canàries. L'erupció del Teneguía és l'exemple més recent que tenim de com la Terra amplia la seva superfície a partir de l'aportació d'un material que prové de les seues entranyes. El mateix va ocórrer amb la resta de les illes Canàries. L'única diferència ha sigut el temps passat. El resultat és un paisatge inhòspit i exuberant que fa unes setmanes va visitar un equip de medi ambient dins d'una nova edició de Transcanària. Este és un viatge per l'origen de la vida i la seva sempre impactant evolució. Les Canàries són una mostra viva de la força de la natura. Unes illes que emergiren de l'oceà Atlàntic després d'un llarg procés iniciat fa uns 40 milions d'anys. Una història construïda amb el foc i la lava que els volcans llançaren des de l'interior de la Terra. La fractura de la placa atlàntica i tot un seguit d'explosions causaren el violent naixement de les Canàries. La solidificació dels magmes, extrets pels volcans, foren el material de construcció per edificar les 7 illes que avui formen l'arxipèlag canari. La més extensa d'elles és Tenerife. Amb 2.034 quilòmetres quadrats, forma un diminut continent on s'alternen els paisatges més salvatges i abruptes. Des dels penya-segats que arriben als 500 metres d'alt fins als extensos i espessos boscos de laurisilva. Però per damunt de tot s'eleva el Teide, que enguany ha rebut les primeres neus de l'hivern a punt d'esclatar la primavera. Amb 3.718 metres d'alçada, el Teide és el pic més elevat del territori espanyol. Este gegant emblema de les Canàries és un record del passat volcànic de les illes. El Teide és només la part més alta d'un conjunt volcànic molt més extens, dividit en 2 formacions geològiques. D'una banda tenim l'estratvolcà que formen els cràters del Teide i Pico Viejo. Per la falda d'estes muntanyes s'estén les Canyades, una enorme extensió de 17 quilòmetres situada a 2.000 metres d'altitud. La formen 2 grans calderes. Una caldera és una gran depressió provocada per l'explosió, l'enfonsament o l'erosió d'un volcà primigeni. Les calderes estan dividides per los Roques de García, unes capritxoses formes de lava allargada descobertes per l'erosió. Los Roques es feren populars impreses en els bitllets de 1.000 pessetes. Un paisatge que ara tenim l'oportunitat d'observar cobert de blanc. Tot forma part de les 18.990 hectàrees del Parc Nacional del Teide, que enguany està d'aniversari d'or. Complí 50 anys com a espai protegit. El primer parc nacional declarat a les Canàries y el més visitat d'Espanya. Bueno, el parque anualmente vienen sobre los 4 millones, 3.700.000 visitantes. Entonces de lo que se trata en esta zona es de compatibilizar la visita de la gente y la recuperación de algunas plantas, flora, fauna del parque, ¿no? Sobre todo de las plantas, ¿no? El Teide és la primera parada d'un viatge volcànic per les illes. Un equip de medi ambient ha arribat ací per participar en la Transcanària 2004, una iniciativa patrocinada per institucions i empreses de Tenerife i La Palma. L'objectiu és descobrir als mitjans de comunicació la gran varietat d'espais naturals que enverguen les illes. Un dels organitzadors, el biòleg Alfonso Polvorinos, és autor d'una guia oficial del Teide. Ell ens ajuda a descobrir que a Tenerife hi ha molts altres volcans. L'últim que va entrar en erupció a l'illa és el Chinllero. El volcán Chinllero erupcionó en 1909 y esta es la colada que dejó a su paso, una fantástica colada de lava tipo Pajoejoe o Malpaís, que conocen aquí los lugareños, y que pues no es ni más ni menos que un caos de roca muy cortante, por cierto, y que frente al segundo tipo de lava, que es la lava AA, son nombres hawaianos porque todo el mundo conoce que los mejores o algunos de los más famosos volcanes están en Hawái. Son los 2 tipos de lava volcánica que encontramos en las Islas Canarias. Ya digo que en concreto estamos en la del Chinllero y la erupción del Teide fue en 1798. La raó de l'aspecte actual de la lava
cal buscar-lo en el moment de l'eixida del volcà. La lava malpaís o Paoeoe, la més abundant en esta zona, és espessa i avança a poc, mentre que l'altra classe, anomenada AA, és més fluida i s'estén com els rius. En la textura actual influïx la composició dels materials, com també la temperatura, que oscil·la entre els 600 i els 100 graus. A més, els volcans llancen elements per expulsió aèria. Els resultats són roques grans com esta, anomenada bomba volcànica, i a més pedretes que semblen grava tenyida de negre, la lapili. Són només algunes formes que ha modelat la natura durant milions d'anys. Una altra impressionant mostra són estos gegants de pedra de la Punta de Teno, el punt més occidental de Tenerife. El color negre del basalt, la primera matèria de totes les illes, contrasta amb la posta de sol. Hem canviat d'illa. Estem ara al sud de la Palma, la més muntanyosa de les Canàries i on estan els volcans més joves. El Teneguía, que ara ja fem, és l'últim volcà que ha entrat en erupció a territori espanyol. Va ser el 26 d'octubre de 1971. Les emissions de lava es prolongaren fins al 24 de desembre del mateix any. Un fenomen de gran interès per als científics i un espectacle per als veïns de l'illa. Encara queden habitants que han vist en actiu més d'un volcà. Yo he llevado 2 erupciones. La del año 1949, que esa pudimos acercar a última hora cuando la lava estaba cortando el volcán de San Juan, y la del Teneguía, que fue de los más chicos de los volcanes que ha habido últimamente. Generalmente aquí se ve que va a haber una erupción volcánica porque un mes antes empieza a temblar la tierra con frecuencia. Y entonces ya nos decimos, por la experiencia, lo que viene de atrás, de que efectivamente algo va a ocurrir. Lo que no se sabe es por dónde, el peligro es por dónde. Una vez que se sabe el sitio, bueno, suele hacer daño a aquel sitio, y el Teneguía fue de los menos daños que hizo, porque fue por donde no había población alguna. L'avanç de la lava del Teneguía, en direcció a la mar, va crear el territori més jove d'Espanya. Són 10 quilòmetres quadrats d'illa que tenen poc més de 30 anys d'història. Molt a prop està el cràter perfectament format del volcà San Antonio, que va esclatar de manera molt més violenta el 13 de novembre de 1677. La força dels volcans ha creat a la Palma una accidentada orografia, amb grans desnivells de més de 2.000 metres d'altitud en una extensió de 700 quilòmetres quadrats. Al punt més alt de la Palma, tornem a trobar neu i boira. Estem al Roque de los Muchachos, per damunt dels núvols. La claretat del cel l'ha convertit en un dels millors llocs per a l'observació astronòmica del món. Está considerado como el de mayor importancia del hemisferio norte. Aparte de las instalaciones en el hemisferio sur, en Hawái, estas son las de mayor capacidad de observación que tiene a mano, sobre todo Europa. Així tenen instal·lats 14 telescopis de diversos països europeus. Ara està en fase de construcció el telescopi més gran d'Europa, amb capital espanyol. Per a protegir el cel, el Cabildo Canari va elaborar el 1985 la primera llei de contaminació lumínica d'Espanya. Una disposició que evita enllumenats excessius a les ciutats per a preservar la foscor de la nit. Des del Roque de los Muchachos, en un dia sense boira i sense neu, ens fem una idea de les dimensions del Parc Nacional de la Caldera de Taburiente. Sempre per baix dels núvols, es troba esta gran depressió de 10 quilòmetres de diàmetre, una abrupta vall formada fa 1 milió d'anys per la caiguda d'un gran volcà. Per les muntanyes de la Palma travessen antics camins que avui formen 1.118 quilòmetres senyalitzats per al senderisme. Los caminos de La Palma han sido muy necesarios porque es la única vía que han habido hasta hace menos de un siglo, y además muy difíciles porque es atravesar cumbres, barrancos, bosques, etc. Pero son vías preciosas. Ya las utilizaban los aborígenes, los aguaritas,
que es un pueblo que vivió aquí hace unos 3000 años, procedente de la misma rama donde hoy están los bereberes, los saharauis y demás. La Palma, Tenerife, Gran Canària, Gomera, Fuerteventura, Lanzarote i Hierro. 7 illes que nasqueren del foc i la lava dels volcans. Un procés iniciat fa milions d'anys que encara no ha acabat. Hay estudios que demuestran que hay una octava isla cerquita del Hierro que está a punto, no lo veremos porque pasarán muchos cientos de miles de años, pero va ganando altura a base de erupciones subacuáticas y bueno, pues algún día aflorará igual que afloraron sus 7 compañeras, sus 7 hermanas, que son las Islas Canàries que hoy conocemos. L'origen volcànic de les Canàries, la seva orientació i la proximitat al continent africà formen un peculiar clima que permet la vida d'espècies de fauna i flora exuberants i úniques. Un paradís vegetal on entrenem en un altre reportatge.